és una experiència tan bonica i aquesta satisfacció teua de poder estar ahí, de poder veure el teu producte, que estan fent aquesta paella, que entre tots han tregut a nivell internacional, que és una meravella. Alabau és una empresa que és una empresa agrícola i de distribució. Nosaltres pràcticament fem el producte i nosaltres el distribuïm. La professionalitat nostra és estar pendent dels nostres clients. Quan un client té un problema, no podem buscar-li ningú problema. Només que tenim que buscar-li una solució. Quina? La que siga. El no en Alabau no existeix.